és un estat federal, bàsicament, un estat federal, i que no és ninguna heretgia, no res. A mi me pareix una proposta interessant, i com ell diu, pues no és algo que se parisca de nou. En la Constitució està replegat en el País Basc i en Navarra, o sigui que no és ninguna cosa de l'altre món. Simplement n'hi ha simplement voluntat política per a fer-ho. Jo simplement crec que en aquests moments s'està ja negociant el model. Montoro crec que ha dit que fins el 2015 no es ficarà en marxa segur, en cal que potser després pugui ser en efecte retroactiu per al 2014, però hi van haver tres vectors que cada un tirarà per un puesto. Comunitats com la valenciana, que evidentment té un agravi comparatiu en el finançament important, les comunitats que volen l'estatu quo, que no fa falta ficar noms, que tots ho sabem, i després la tendència ancestral del govern central de tindre la graella per la mà i poder repartir com li vinga bé i li vinga en gana. Per tant, va ser una batalla política dura i va ser una batalla que va haver molt de lío. La rebel·lió a bordo que té en aquests moments Génova 13 és de Xavo. Però bé, com creus que va a veure això? No sé, quin és el final del camí que veus tu en això? Perquè la proposta a mi me pareix totalment lògica. Sí, bueno, efectivament així, si fem un poquet d'abstracció, el que està en joc és el model d'Espanya. El model d'Espanya i el model d'Europa. Europa està en una gravíssima crisi. Afortunadament que se comença a veure que les polítiques que nosaltres hem dit de l'austericidi s'estan superant, però Espanya s'ha de reformar i ha de reconèixer la seva pluralitat. I ahir els valencians estem mal posicionats, perquè no tenim una suficient consciència de lo que s'està jugant. I el que s'està jugant, en gran mesura, és el model d'estat i el model autonòmic. Ahir va haver una reforma enorme. I alguns estan posicionats i nosaltres no tenim posició. És curiós veure com en les Corts Valencianes, gràcies al treball que hem fet de pedagogia, el que és el deute històric, aquests 13.000 milions, aquests 11.000 més els interessos, que tots considerem que és just que ens pertoquen, però no tenim la potència per a reclamar-los. Jo li he dit al president Fabra, escolta, vaig a vostè i demana-los, i mos té a tots darrere. Si no som capaços ni de demanar una cosa que és justa, com anem a estar liderant una alternativa per aconseguir una autonomia financera com aquesta? És molt difícil. Ara el president Fabra és molt difícil. Sabeu que està el tema del relaxament del dèficit, no? Per això què és? Doncs això és que cada punt de dèficit menys, és a dir, nosaltres el que diguem és que deixem-nos que tinguem un poc de dèficit per a poder invertir i poder recuperar-nos i després ja li ho pagarem. Cada punt en el dèficit, en el nostre cas, són 1.000 milions d'euros. Ens van dir que tenim que fer tenim ara el 3,5%, no és això? És a dir, ens hem pagat 3.500 milions d'euros en les gràfiques. Doncs si teníem que arribar al 0,7 era retallar 2.800 milions d'euros i ja no n'hi ha d'on retallar perquè ja som l'administració que menys inverteix en sanitat, en educació, en moltes coses. Però si no som capaços de plantar cara i anar a remolc d'uns altres, doncs és molt difícil que qui no plora, qui no mama, i nosaltres no anem. Doncs necessitem, i és el que intentem nosaltres, aconseguir un gran consens intern més enllà dels partits polítics per a defensar el que va vindre. I és que van a ser tractes asimètrics en una nova configuració d'Espanya. I ahir n'hi haurà una zona que se tindrà que reformar, que és prou ineficient, que no tenen el sentiment de l'autonomia i que els dona igual delegar competències i tal, i nosaltres tindrem que decidir el que volem ser. Jo crec que sense generalitat i sense autonomia política, i per tant financera, nosaltres estem condenats a desaparèixer, com a poble. I per això alerte contra els discursos que se fan des de molts mitjans matxacant la nostra identitat. Que això és una derivada de tot això. Per tant, jo crec que el que hem d'aconseguir és un gran consens intern per a reclamar una finançació autonòmica que ens permetisca continuar o millorar les potencialitats de la nostra Generalitat.
Bé, i després de la pregunta inicial perdoneu, tenia ganes de fer-li-la, s'enceta el torn de paraules, o sigui, qualsevol persona que vulgui preguntar, simplement que demana torn de paraula i ja està. Es pregaria, com a lo millor pot ser que n'hi hagi moltes persones que vulguin fer preguntes, que les reflexions i les exposicions siguin el més breu possibles i que facin una pregunta concisa i concreta. Gràcies. Sí, Ramon Soler tenia una pregunta, no? ¿Tienes una pregunta? Sí. ¿Tienes micro? Te faciliten. Sí, el que has explicat jo crec que estem tots d'acord amb tu, però la realitat és una altra. És a dir, el que estàs veient que ve des de Madrid és recentralització, i això és la realitat, recentralització, recentralització i recentralització. Venta d'ineficiència de les autonomies, que és de veure, les autonomies han sigut ineficients, moltes autonomies han gastat més, no han sigut eficients, no han sigut eficients tampoc les entitats locals, no s'han fet moltes coses. I això, recuperar-ho, és difícil. Però vinguent a València, vinguent així a la Comunitat Valenciana, o al País Valencià, encara que no sé si podir o no podir, suposo que sí. Vale. Entonces, com sí que podir-ho, mos falta molt, és a dir, estiguem en un punt en el que tots els partits polítics estan dient el mateix, tots, absolutament tots estan dient el mateix. La pregunta és, estiguem dient tots el mateix, arribarem a un acord? Estiguem dient tots el mateix, però no arribem a un acord. Arribarem a un acord? Serà possible arribar a un acord? Bueno, l'acord, a veure, la visió del deute històric i de les quantitats i tal, tots ho tenim clar. El primer acord que es produeix això en les Corts Valencianes ja en el 2008, va ser d'iniciativa nostra, que me'n recordo que un mitjà de comunicació va dir milagro en les Cortes, perquè allí era tot barallar-se. Tenim el posicionament dels 4 grups polítics que estem en les Corts Valencianes. Falta la voluntat política de liderar i de plantar-se a Madrid, siga qui siga el color polític que governa Espanya. Jo li vaig dir al president Fabra, escolta, jo li vaig dir, per què no va vostè i exercix i actua per a reclamar i que facin una quita, com va dir Juan Cotino, mira qui t'estic dient, Juan Cotino, diu que mos ho lleven del deute públic, perquè, escolteu, si s'han dedicat molts recursos ingents a salvar bancs, una autonomia com la nostra, que darrere estan les persones, no mos podien fer una quita? Si el deute públic espanyol va ser d'1 bilió, doncs ahir 12.000 milions d'euros no es noten massa. Fins i tot està provocant moltes tensions amb el PP. Tu saps el que va dir Alfonso Rus? Que no, jo li dic, Alfonso, no me saludes tant que pareixerà que, jo què sé, però va dir, no sabeu el que va dir? Diu, com ara, està patint aquesta situació. Jo pensava, diu ell, que com va guanyar Mariano Rajoy i mos havia promès que per a València el que farà falta, que haguérem anat a Madrid i mos haguera donat el taló. En aquestes paraules ho va dir l'home. És a dir, això està creant tensions en el PP perquè és injust la situació que hem patit. Però és que després et trobes una Generalitat que no té diners per a fer front a res. I per això està la situació electoral com està i patiran molt. Aleshores, què ens falta? Ens falta voluntat política d'exercir aquest acord intern. Això ho estan fent els catalans que van molt més avançats en moltes coses, van aconseguir un gran acord sobre el pacte fiscal per Catalunya, que pot ser escolta, i van plantejar això i es van dir que no i està passant el que està passant en Catalunya. Jo crec que s'arreglaran coses, però si no mos moguem i no tenim una postura de força, d'ambició i de reivindicació, mos tornarà a passar el que mos ha passat sempre, que mos quedarem plorant i marginats i al racó. I per això jo alerte d'aquesta situació per a que des dels àmbits econòmics, de les organitzacions de tot tipus de siguem exigents en aquesta necessitat que la tenim i que és justa. Una pregunta més. Si no vaig errat, quan has dit el pagament dels interessos de la Generalitat, aproximadament hi ha més de 3 milions d'euros diaris d'interessos. És això? I una pregunta també que és un poc marginal, però
quan fan el préstec o quan demanen diners, que és molt sovint perquè són per a 6 mesos o per a 10 anys, però sempre es fa en referència a uns interessos determinats en aquest moment. Però en tot cas, sempre o quasi sempre que s'empren milions d'euros, queden molt contents els deutors perquè els en faciliten més encara. Això és prou general. Sempre, si volen emprar, per exemple, 4.000 milions d'euros, n'han emprat 4.500 i estan molt contents, perquè n'han emprat més. En teoria, i la Generalitat o el govern de l'Estat, no? En teoria això té alguna explicació, perquè en el sentit, diguem, més corrent, més baix, més humà o més empresarial, els diners que emprem, si els hem de tornar amb interessos, que els de la Generalitat passen dels 3 milions diaris d'euros diaris, doncs no sé, això no s'ho fan mirar també? A veure, sí, estem pagant uns deutes estratosfèrics, això té que veure en la prima de risc. La Generalitat Valenciana no té crèdit, no pot anar al mercat i demanar préstec perquè és bona basura el que té. Aleshores, per a tapar aquests dèficits anuals que hem vist ahir, l'últim de 4.000 milions d'euros, s'han tingut que arbitrar dues fórmules, que una és el FLA, el Fons de Liquiditat Autonòmic, i després el pagament als proveïdors, que això són mecanismes que ha posat en marxa el govern central, que encara té crèdit, i que resulta que nosaltres que contribuïm tant som deutors del govern central, a través d'aixòs dos mecanismes per a poder passar casa, perquè per a poder passar casa necessitem, ja ho hem vist ahir, uns 14.000 milions d'euros, i que conste que nosaltres tenim el cost sanitari més baix d'Espanya, el cost, que per a mi no és un cost, és una inversió en educació més baix d'Espanya, és a dir, que som una administració que gasta poc. Ahí estan tots els informes, que gasta poc, tenim els salaris més baixos, etc. Ara, és un animalà, perquè la pregunta se posa és, quan les coses anaven bé, per què mos endeutaven? Se pensaven que anaven a continuar vivint del cuento tota la vida? Entonces, una de les coses que haurem de fer per eixir d'este pou és intentar financiar-nos d'una fórmula que no mos coste el 6, el 7% d'aixòs interessos. I aquesta solució, ara obric un tema que també ve per el canvi que s'ha de produir a Europa. És una gran estafa el que està passant, i és que el Banc Central Europeu presta diners als bancs a l'1%, i aquests bancs, en compte de posar l'economia central, a l'economia real, a l'economia productiva, el que estan fent és comprar deute públic soberà, al 5-6%. Jo així també faig negocis. Això és una gran estafa. O mirem de canviar també aquestes regles de joc a nivell europeu per a que hi hagi un banc central europeu que compre deute públic dels estats, o és que no eixirem d'esta misèria. Perquè efectivament aquests 1.300 milions d'euros de deute que hem pagat en guany, doncs tot això o se va relaxant o és impossible eixir d'esta gravíssima situació. Tenen que fer coses molt diferents i molt diverses, però que la solució d'aquests problemes també passa per un model d'Europa que no és el que tenim en aquests moments. Gràcies. Enric, primer felicitar-lo per la claretat en la qual se'ns ha explicat totes les xifres i entenedores i clares. Vull fer-te dues preguntes, una fàcil, l'altra potser pot ser forta més rotllo. La primera pregunta és este cercle que n'hi ha creat per la Generalitat d'estudiosos del tema de tot això, del finançament i el concert econòmic i aquestes coses. Com està funcionant, què estan proposant? No sé, es coneixereu uns i altres, imagine. Ells coneixeran aquest tipus de xifres que estan donant vostè, i per l'altre costat, allí també estarà coherència alguna cosa. I la segona qüestió que m'agradaria que abordés és des de lluny de València, com és el meu cas, que soc d'un poble, doncs clar, no saps allí el que passa, no? Jo sé que el diumenge passat, la Mare de Déu, la plaça plena. Ara n'hi haurà un partit de futbol no sé què, si quedarem els quarts, doncs quin, d'acord. Tot allò estarà ple i la premsa i la tele tots ens parlen d'aquestes coses. Però la pregunta que li faig és,
Això que està passant o que esteu explicant en aquestes xifres és algo que, diguem, les forces econòmiques i altres, diguem, que tenen pes i es juguen els quartos tots els dies així en el territori, en fi, parle dels grans, tindran algo que dir, estaran manejant-se, o és perquè tenen els interessos en un altre país, no sé. Quina és la realitat de tot això? Perquè, al fi i al cap, com que vostè forma part d'un partit en el qual els majoritaris no tenen ganes de que vostè entre a jugar allí, a portar-los del cabasset, doncs és evident no van a donar-li canxa. Però, en fi, de tot este conglomerat per allí els carrers de València per on vostè transita i sap que n'hi ha coses, no sé, això, demà ningú parlarà d'això, però em referisc a nivell de tot el país, però com està articulant-se això de deberes perquè prenga volada, perquè es tracta de que els que vagin al camp de futbol sàpiguen que a part d'això n'hi ha altres problemes. Bueno, a veure, jo crec que n'hi ha molta gent que està preguntant-se què ens ha passat i per què hem arribat així. I molta gent. Home, som 5 milions de valencians i valencianes i n'hi ha 700.000 en el parc, però la gent se pregunta, jo hem anat a passejar i m'ho van preguntar 3 o 4 de gent que conec i la gent s'està interrogant i se pregunta per què hem arribat així i com hem d'eixir d'ací. La nostra responsabilitat ara és assenyalar, i ho estem fent, la nostra responsabilitat com a projecte polític, crec que ha arribat el moment de dir, bueno, efectivament, tot això passa per això, tenim el diagnòstic fet, però hem de donar una via d'esperança. En aquesta via d'esperança nosaltres ja fa temps proposàrem en les Corts Valencianes i va ser acceptada que se fera una comissió d'experts per a saber en quina situació estàvem i van accedir, finalment, després de molt de temps, van accedir els altres grups i aquesta comissió d'experts ha fet una radiografia del forat. Ha fet el forat que és el deute històric. Què ha fet el president Fabra? Ara diu que va fer un altre estudi en els Premis Jaime I. És a dir, d'alguna forma els ha desautoritzat, els ha deixat això. Per això indica que no és un president que digui, bueno, pues jo tinc aquest informe tècnic, jo vaig a reunir a la societat civil i vaig a dir, escolta, jo per a eixir d'esta situació necessite que complisca el principi d'igualtat de la Constitució. No ho ha fet. Jo li ho he dit allà en sessió parlamentària, dir, senyor Fabra, tire vostè i mos tira tots darrere, perquè així estem parlant de les coses de menjar. No ho ha fet. I a més ha deixat a la comissió d'experts un poc al marge. Sobre la Mare de Déu, doncs mira, avui el ministre de Portugal, en la segona retreta que va fer, s'ha encomanat a la Mare de Déu de Fàtima. No perquè ho sapigueu. És a dir, que la cosa està així, la cosa està... I no sé la ministra Báñez, la del Treball, també se va encomanar una Mare de Déu. És que la cosa està així. A la Virgen del Rocío. A la Virgen del Rocío, que ara estan del Rocío allí. I mobilitat externa. Aleshores, per a poder operar, per a poder fer una operació, si no tens bones analítiques i les plaques i no sé què, no pots operar. I jo crec que no s'ha informat bé o no s'ha a la ciutadania. Perquè jo crec que aquells que estaven en la gran festa i que pensaven que això era per a tota la vida i s'endeutaven quan no podíem i sobretot una cosa molt negativa i és que van deixar morir un model productiu equilibrat i els capitals necessaris per a l'economia productiva se'n van anar a l'especulació i hem perdut 10 anys de model d'avarícia, doncs ara, ells que ens van portar això perquè no tenen més ni idea, doncs ara no saben ni com eixir del tema. I hem de començar a parlar claret. I ens costarà eixir molt del tema. Sobre el poble valencià, jo tinc moltes confiances en el poble valencià, perquè és un poble que no resigna, és un poble innovador, és un poble emprenedor, és un poble treballador, i ens agrada la festa, però la festa ens la paguem nosaltres. Entonces, jo crec que ells que ens han portat a aquesta situació van a rebre una gran penalització en el sistema que tenim en aquests moments, en el sistema electoral. I jo espero que puguem encetar una nova dinàmica en el pròxim temps. Nosaltres, com a compromís, com a bloc, intentem predicar en l'exemple. I ens equivocarem en moltes coses, però allà on estem governant intentem primer, canviar la forma de fer política i en els limitats paràmetres que ens ha deixat aquesta legislació de l'article 135 i com està la manca de finançació que tenen les corporacions locals, doncs actuar en conseqüència. I crec que estem fent un bon treball. Per lo que jo sé, i per lo que parlem, i l'altre dia farem una declaració d'Oliva, i jo veig que cada vegada n'hi ha més gent que ja no està en la gran bombolla, sinó que està xafant terra
i el que estem fent és assaonar per a encetar un nou camí a este gran poble. Després el poble dirà i decidirà, però crec que cada vegada som més la gent que ha obert els ulls i que vol que algú, entre tots, construïm un horitzó de vida digna i una alternativa a el que tenim en aquests moments. Jo crec que el resum de la teva intervenció. Ara? Sí, ara. Sí, sona, però acosta-te. El resum de la teva actuació crec que podria ser el que li va dir Bill Clinton en una xarra en contra el que era en aquell moment president dels Estats Units. No sé si era Bush pare. I estàvem parlant de coses, d'impostos, no? La fiscalitat és molt important, cada un tenia una idea. I va acabar Bill Clinton dient-li al seu oponent, és a dir, estamos hablando de economía, estúpido, no estem parlant de política. I crec que això va ser el que li va fer guanyar les eleccions. Crec que hauríem de llevar la política d'aquest tema, perquè el que no estem parlant és de política, estem parlant de diners, estem parlant de calés, i els calés són els que necessitem per a sobreviure. I tot aquell que vulgui empestar o introduir en este debat de diners la política està fent-li un flaco favor a lo que és la Comunitat Valenciana, a lo que és el País Valencià o als valencians. Això crec que hauria de ser un missatge que hauria d'arribar a tota la gent, perquè la gent moltes vegades per a descalificar les propostes utilitza la política, i jo crec que en aquest cas no estem parlant de política, estem parlant de diners que, com tu bé has dit, és el nostre pervindre, és la felicitat i és el pervindre dels nostres fills, dels nostres nets i de les generacions posteriors. Jo crec que hauríem de tenir tots clar esta idea. Sí, bueno, en aquest sentit jo crec que la política valenciana o a la societat valenciana ens fa falta denominadors comuns on se'n podran trobar, perquè dividim-nos, perquè així el que ha sigut la voluntat ferma, clara de fora, de dividir-nos, d'enfrontar-nos, de problematitzar-nos, de separar-nos, perquè així és molt més fàcil fer el que han fet. I jo crec que al poble valencià li fa falta molta unió en moltes coses, esta és una, i reivindicacions estratègiques que són les inversions públiques territorialitzades i un conjunt de coses que ens permetisquen treballar conjuntament en aquests àmbits. I este és un d'ells. Jo ho he dit, la meva actuació en les Corts Valencianes durant aquests anys sempre ha sigut d'aproximar, d'unir, de reivindicar. M'alegra que finalment dirigents importants del PP hagin vingut a això, perquè no venien. I afortunadament tenim ahir les hemeroteques. La meva insistència, entre altres coses, ha sigut esta. Una de tantes, esta. I ara en aquests moments hem arribat a un punt de trobada de que tots reconeguem que hi ha una discriminació i que hem de reivindicar aquests diners. I és més, li vaig dir al president Fabra, vaig a vostè i mos dirà tots darrere. En este cas, en altres no, però en este sí. I entonces jo crec que ahir al poble valencià que s'ha intentat dividir n'hi ha una sèrie d'aspectes que hauríem de treballar més defensant la nostra autonomia davant un poder central que sistemàticament, en molts casos, injustament, inconstitucionalment, mos ha negat el pa i la sal. I per tant jo soc partidari d'això. I per això jo clame perquè n'hi hagi un gran consens, no cívic, social, econòmics, que agrupe molta gent, per a reivindicar això, perquè això és fonamental per a poder superar la situació que tenim en aquests moments. I ahir hem patit, i després tindrem altres consensos, perquè discriminacions que ha patit el nostre sector productiu en contra d'altres en matèria d'energia, en matèria de logística, corredor mediterrani, és fonamental. És fonamental. I va per mal camí. N'hi ha una sèrie de coses que ens haurien d'unir per a evitar que les nostres lluites fratricides acaben sempre perjudicant-nos objectivament a tots nosaltres. Enric,
Jo, seguint el que estava comentant Quino, jo faria la pregunta, no és exactament el mateix, però hi ha alguna diferència entre política i economia en estos moments? O per lo menos les decisions que se prenen a nivell polític, la transcendència econòmica que tenen no són tremendes, però és diferenciar entre política i economia, jo ja no ho tinc tan clar què és una cosa i què és l'altra. En cal que n'hi ha qüestions que se neixen de l'àmbit de l'economia, però no sé, però... Partidista. No, en això tots estem d'acord, en això tots estem d'acord, sí. De partidista. Sí. Política que van dins el que és les persones des de la comunitat, no? Van a el que és purament enfocar, que és una reivindicació exclusivament política, política partidista que pot ser descalificativa, aquell que és igual, perquè vostè no estem parlant d'economia, estem parlant de diners. Sí, jo ho he entès perfectament, però efectivament tot és política, perquè tot afecta a la polis, a la ciutadania. Ara, una altra cosa, com molt bé has dit, és una cosa partidista, de que per intentar aconseguir un guany partidista o electoral pues deixes de desatendre el que és el bé comú o l'interès general, en este cas del nostre poble. Bueno, esteu molt seriós. Encara més preguntes? Vinga. Enric, bona nit i gràcies per la teva claretat, perquè realment ets molt proper i dona gust escoltar-te. A veure, jo pel meu accent ja ho notes que soc catalana, però visc aquí i estic molt integrada i he trobat molt bona gent. Donat l'extrem de crisi que patim, tu no consideres que seria potser el moment d'encetar anar tots de la mà Catalunya, València i Balears, i potser ens escoltarien al govern central? Potser arribarà un moment que no hi haurà més remei, perquè, tal com has dit, divide i venceràs. Això és el que s'ha encarregat molt bé des del govern central i tot el grup de dretes que ens estan mangonejant. Llavors potser seria un moment de buscar aquesta força i anar tots de la mà, no que tots els que parlem la mateixa llengua, si anéssim units ens escoltaríem. Potser arribarà un moment que no hi haurà més remei que fer-ho. Volia saber la teva opinió. Sí, bueno, sí, jo no crec que n'hi hagi... A veure, les comunitats més endeutades, les comunitats que són Catalunya, nosaltres la primera per població i Balears. I som les més productives, les que més riquesa generem, les més exportadores, les més receptores de turisme, les que no som la capital. És a dir, i crec que una de les insolvències d'Espanya és que ha volgut arruïnar els més actius per la via de l'estrangulació financera i econòmica, uns i altres. Aleshores, així, en l'anterior president en Camps, pues, per fer-ho gràficament, va anar 50 vegades a Múrcia i cap a Catalunya, i és un error, perquè si volem reequilibrar a nivell d'Espanya les forces, tenim elements en els quals podem construir aquesta sintonia, com és el corredor mediterrani, infraestructures, un model econòmic basat en la xicoteta i mitjana empresa, l'empresa familiar, el model comercial que ens caracteritza, i després el tema del finançament autonòmic. Entonces ahí el president Fabra, en aquest sentit, jo crec que és més, ho entén més, bueno, ho entén, pues ha fet més gestos. Per exemple, ara en el gest del relaxament del dèficit, que Catalunya ha dit, jo no faig els pressupostos i no tinc un dèficit, perquè clar, és que donen ganes de dir, bueno, estos de què van? Perquè Europa, la Unió Europea ens ha dit, bueno, vostè el dèficit espanyol li anem a donar més temps, però s'ho ha quedat tot al govern central i a les autonomies, que és la sanitat i l'educació. No, vostè aplica el dèficit al 0,7. Catalunya diu, però estos de què van? I no s'han volgut, el president Mas no ha volgut atacar l'estat de benestar i jo ja me plante. I el president Fabra li ha anat darrere. Aquell ha sigut més reivindicatiu en tot el que està passant a Catalunya. Jo crec que ens aniria millor, perquè no n'hi ha un gent mediterrani del deute. És que som països o som territoris que mos han, jo crec que conscientment discriminat.
Bueno, el model d'Espanya radial de transport, això no n'hi ha per on agarrar-ho. No n'hi ha per on agarrar-ho. Hi ha llibres molt interessants del Germà Bel, que és un senyor que no n'hi ha per on agarrar-ho. Per tant, jo crec que en aquests moments de crisi forta, de recomposició de moltes coses, de pensar què ens ha passat i de què anem a funcionar en el segle XXI, jo crec que és el moment de fer sinergies amb les comunitats autònomes, fins i tot en Múrcia, que tenim interessos comuns i justos per a poder eixir d'esta situació. Ara, a partir d'ahí ja no vull entrar en més terreny, perquè entonces ja... I que conste que nosaltres també parlem la pao, aquesta llengua que s'han inventat ara de l'Aragó, allí. Més qüestions? Alguna qüestió més? No? Pues bueno, pues tanquem l'acte. Tanquem? Sí? Molt bé, sí, pues tanque jo. Bueno, pues moltíssimes gràcies per vindre. Com sempre ha sigut un plaer, Enric, tindre't ací i en el programa de la tele. Així que quan vulguis tornar ja saps on està a casa. Molt bé, doncs moltes gràcies i per la seva assistència, per la seva comprensió, i en un pròxim futur, quan tinguem més propostes polítiques per eixir de la crisi, estem treballant molt en el que són els sectors productius i l'economia productiva, i estem parlant amb els sectors per veure com eixim tots junts d'esta situació. Doncs si tenim ocasió i sembla oportú, ja més endavant, doncs, fora d'eleccions, parlarem i reflexionarem sobre aquestes qüestions. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies.